canvi les columnes d'Hèrcules agafades com el concepte greco-romà, que com que es va esfondrar l'Atlàntida i allò va quedar ple de llot i d'arbotes, no es podia navegar més enllà de les columnes d'Hèrcules, quan els catalans, que després es comparen amb els grecs i amb els romans, i diuen que hem sigut més que els grecs i els romans perquè no es pot comparar el que hem conquerit nosaltres al que van conquerir ells, és normal que es posin com a emblema de la grandesa de totes les noves terres que teníem, les columnes d'Hèrcules, les hem superades i tenim la gran part dels nostres territoris són més enllà de les columnes d'Hèrcules, com Carles I fa quan arriba a Barcelona a proclamar-se monarca, ja venia amb les naus, amb les veles, amb les columnes d'Hèrcules posades, i després es va encunyar la seva moneda i encara avui dia tenim a la Generalitat algun quadre d'ell amb les columnes d'Hèrcules i l'escut de Catalunya també. Per tant, sabem que les caravel·les van travessar les columnes d'Hèrcules. Accelerant una mica, perquè el tema d'Amèrica ha de quedar clar, perquè veieu que realment està passant una cosa amb la documentació, tenim aquest gravat que constitueix la portada d'un dels meus llibres, que són unes naus catalanes, veieu, amb la creu de Sant Andreu, de Carles I, arribant en algun lloc. Perfectament podríem dir és la conquesta de Mallorca, és la conquesta de Sicília, fins i tot, si no fossin per aquests galeons tan grossos, podrien dir no, són els almogàvers arribant a Grècia. Doncs no, són els catalans arribant a Mèxic. L'expedició del dit Hernando Cortés. Hernando Cortés, con todos sus extremeños, anaven amb unes banderes, amb unes naus amb banderes catalanes. Deuríem pensar, no, por si cae algo, no? En el futur, perquè si podíem... O bé es van camuflar de catalans, o bé els catalans han estat camuflats. Però en aquest gravat, que és d'un tal Miguel González i que es conserva amb altres taules més sobre la conquesta de Mèxic al Museu de les Belles Arts de Buenos Aires, sabem ben clar que els que van arribar a les costes de Mèxic no eren castellans, sinó que eren catalans. Catalans de qualsevol estat d'aquells moments. O de València, o de Sicília, o d'Aragó, o de Mallorca, o de Nàpols, o de Sardenya, o tots alhora. Però, en el fons, eren catalans i ho marcaven amb les seves banderes. No és només una qüestió de banderes. En la primera parte del Cortés Valeroso i Mexicana de Gabriel Lasso de la Vega, editat, si puges una mica més amunt ho veurem, editat a Madrid el 1588, o sigui, en ple segle XVI, no hauria fet ni 30 anys que s'havia mort Hernando Cortés. Qui és l'autor d'això? Vull veure si ho diu aquí. Zapata. Hi ha un tal Zapata, que és l'autor, aquí no surt. Però l'autor d'això és Zapata i ens diu, en uns dels versos, Luis Zapata, gràcies, veurem que no. Primer veiem aquest gravat, que és en Cortés, Aetatis Ferdinandus Cortesius Dux, per tant és un duc, no és un llenyataire ni un pastoret, i veiem, aquí li veiem la cara, la barba molt ben retallada, tires avall, i aquí veiem el seu escut d'armes. Atenció, poca broma, el seu escut d'armes, 4 barres. Si ens diuen els heraldistes, és que esto era del marqués de Varillas. Bé, més coses. Sí, fixeu-vos que no només té les 4 barbes, sinó que té les creus de Jerusalem a l'entorn. Els veïns de Catalunya sabeu que gairebé des del segle XIV, per un d'aquells pactes matrimonials i així, es proclamen reis de Jerusalem. La creu de Jerusalem és a l'entorn. Després veiem també un lleó rampant. Un lleó rampant que pot ser de Castella o no, perquè els nobles catalans, hi havia dotzenes de nobles catalans que tenen entre la identificació de les armes, és un lleó rampant. I després una àguila bicèfala, l'àguila bicèfala del Pallars, dels comtes de Pallars. En alguns moments donats, el Pallars i la Ribagorça, en uns moments determinats de la història, formen un sol comtat. Podia ser les armes del Pallars i la Ribagorça quan... Bé, el que sabem és que àguila bicèfala, 4 barres, creus de Jerusalem indiquen alguna cosa d'en Colom. Amb la Teresa Baquer, fa uns 20 anys,
intentaven buscar un príncep, perquè ella deia, si té les armes reials catalanes, aquest ha de ser un príncep, clar, un príncep bastard potser, perquè per això no ho trobem a la genealogia. També en aquesta altra pintura, també ho veiem a dalt a l'esquerra, les armes reials catalanes. Sempre en Cortés, gairebé sempre està acompanyat de les armes reials catalanes. I estaven buscant un príncep. Un príncep podia ser català, podia ser aragonès. Bé, finalment, a través d'aquest llibre, Cortés, The Life of the Conqueror by his secretary Francisco López de Gómara, és un llibre sobre en Cortés, l'autor ens diu, aquí ara ho ampliem, l'autor es diu, en aquest cursiva, que el llibre que en Cortés va enviar perquè es publiqués era The Pleasant History of the Conquest of the West India, now called New Spain, achieved by the worthy Prince Hernando Cortés, Marquès of the Valley of Oaxaca. Per tant, en el llibre que es va editar el 1578, es diu que Hernando Cortés, a més de marquès del Valle de Oaxaca, era príncep. O sigui, tenim una font anglesa, evidentment, que no va caure dins dels tentacles de la Inquisició ni de la censura espanyola, que ens diu que en Cortés era un príncep, però un príncep d'un, si Castella és un pelacanyes, no?, amb les armes catalanes. Un príncep d'un. I estaven buscant amb tota una sèrie d'investigadors qui podia ser aquest Hernando, un Ferran d'Aragó, un Ferran de no sé què, amunt avall, buscant amunt, perquè a més Luis Zapata és aquest, el de Luis Zapata. En aquesta història de Carlo Famoso, en un... Tira endavant. Aquí, del segle XVI, en aquest poemet ens diu: "Y aquel gentil escudo", parla de Cortés, cita tota una sèrie de conqueridors d'Amèrica, i aleshores parla de Cortés, "y aquel gentil escudo que hem vist, repartido todo él en 4 partes diferentes, que en un cuadro está un águila en su nido, y en el otro un fiero león de bravos dientes", això no ho hem vist, "y al otro 3 coronas, y esculpido al otro el claro México en sus fuentes, con las 8 cabezas en cadena, corteses de Aragón, família buena". O sigui que en Luis Zapata, aragonès, en un llibre de final del segle XVI, ens diu que en Cortés són d'una noble família aragonesa, que havia d'estar emparentada amb la casa reial, per això té l'escut reial i per això li diuen príncep a l'edició anglesa, que l'edició castellana ja ha esborrat diligentment. I estaven buscant un Ferran d'Aragó i no el trobaven. I un dia l'amic Josep Mayolas, que és per aquí em diu: "Escolta, acabo de trobar en los autógrafos de Cristóbal Colón y papeles de América de la duquesa de Berwick i d'Alba, editada a Madrid el 1892, he trobat una carta on a en Cortés no se li diu Fernando, sinó que se li diu Alonso". Veiem, aquí baix. "Y por capitán un Alonso Cortés. Y con ellos 600 hombres y por capitán un Alonso Cortés", que és aquest perquè el context és de Cuba i són aquests homes que han de portar cap a Veracruz. I en un altre punt d'aquesta carta torna a dir: "Suplico se mire que este dicho Alonso Cortés está hecho con aquellos 600 hombres y dicen que los indios de aquella tierra están bien con ellos". Per tant, se diu Alonso Cortés. Aquest Alonso Cortés podia ser el nostre Hernando Cortés? I com a molt fàcil, mira si a la Gran Enciclopèdia trobes algun Ferran d'Aragó, o a la Gran Enciclopèdia. Si podem saber que hi ha un Ferran d'Aragó, que en lloc de Ferran és Alfonso, aquest que busquem, si hi ha un Alfons d'Aragó que té un fill que es diu Martí, ja el tenim perquè Hernando Cortés tenia un fill que es deia Martí Cortés. I el busca i em truca i em diu: "El Mito, és aquest d'aquí, veus?" I ara ho ampliarem. Aquest d'aquí, Alfons d'Aragó. Alfons d'Aragó té un fill que es diu Joan, que es casa amb Maria López de Correa Torrella, que té un altre fill que es diu Alfons, comte de Ribagorça, recordeu? Àguila bicèfala, comte de Ribagorça, que alhora té un fill que es diu Martí i que coincideix en el temps en el mateix personatge. Per tant, aquest Alfons, comte de Ribagorça,
és fill d'en Joan i alhora és net d'Alfons d'Aragó, primer duc de Vilafermosa, comte de Ribagorça i de Cortes. Per tant, tenim també